La manifestació més multitudinària ha estat, com no, als carrers de Caracas. Juan Guaidó ha aprofitat una data simbòlica. Avui es compleixen 20 anys de l'arribada del poder d'Hugo Chávez per fer una demostració de força. A més, un general d'aviació de l'exèrcit veneçolà, Francisco Esteban Llanez, ha reconegut Guaidó com a legítim president. És el militar de rang més elevat que ho ha fet fins ara. L'autoproclamat president ho ha celebrat i ha dit que ara espera que hi hagi més pronunciaments. Pero ahora no esperamos solo de las Fuerzas Armadas pronunciamientos. No esperamos solo eso. Esperamos con contundencia y fuerza pronunciamientos en bloque, respetando la Constitución. També els partidaris de Nicolás Maduro s'han concentrat a Caracas, en aquest cas per celebrar els 20 anys de l'arribada a la presidència de Chávez. El mateix Maduro ha participat en l'acte a l'avinguda de Simón Bolívar, un lloc emblemàtic del chavisme. Ha dit que ell és l'únic president de Venezuela i que seguirà al poder, tot i les pressions internacionals. La seva mà dreta, Diosdado Cabello, ha assegurat que ni les amenaces ni els atacs els apartaran del camí. Convivencia, armonía. Estoy aquí por ustedes. Estoy aquí por el juramento que hice ante mi comandante Hugo Chávez de luchar por Venezuela, de llevar su bandera, de llevar su legado, de mantener la revolución bolivariana del siglo XXI hacia adelante.